Sergi Abadà, però tenim, quan van ser les Olimpiades de Barcelona, de l'any 1992, sí. Les Camarades va ser l'únic grup que no era català que vam anar en representació de Vinaròs. Tots els altres eren catalans. I en estos senyors, ell incluït, i en este cas 11 persones més, i jo vaig anar com a reina mare, saps, com a acompanyant de l'home, hi havia 12 caragols i els van posar pel mig de l'aigua, pel mig de la mare, en unes roques, no te'n recordes d'això? Tocaven un i uns altres. I quan van recibir la llama olímpica, que va entrar per la mar, claro, en un barco gran, la van desembarcar a una xica que era la Sirenita, i molt bé, en unes antorxes, i els de Vinaròs, que Carlos Santos va ser, don Carlos Santos, el pianista, però l'heu sentit nombrar, no? Entonces ens va portar a les Camarades, sí. Ell va ser el que va muntar la música de tot el... De l'arribada de la flama olímpica, molt bé. Entonces, quan va arribar, ells tocaven d'un puesto a l'altre com si saludessin tots a la llama olímpica. I érem les Camarades de Vinaròs. Després vos diré que nosaltres, si veu, anem en toqueta. Avui no porto cap carruxo, és que no m'arriba. Porto cap carruxo, no ho sé. El mocadoret, la toqueta negra, la blusa negra, el davantal, que potser té ratlletes, el mocador, que avui me l'he deixat a casa perquè anava corrents. Això és per si... Molt bé, i aquí molta gent, quan plegaven, s'hi posaven les ameles o alguna cosa aquí i després les arrotaven al cabàs. Però primer això era per posar les ameles o les garrofes. I d'aquí anava al cabasset, i del cabasset al sac, això està clar. Portem unes... I unes calces a ratlletes, molt guais, molt guapetes, i unes sabates en tacó de 12 centímetres, les veieu? Quan fem així, portem tacó, així és nou. I bueno, això és la... Són úniques, perquè només les tenim naltros, les de Vinaròs. Granates. Tan pobres les tenim igualetes. I les calces tampoc. I les calces tampoc. Això és típic vinarosenc. I a veure, encara que sigui ara molt modern, moltes coses i tot, el que són les arrels que dieu, va, si nosaltres diem raïls d'un poble, mos sabria molt de mal que se perdessin, perquè tot és història, no? Vosaltres sabeu la història d'aquest de Berrobes, catòlicos, els visigots... Vos penseu que això són el que era Vinaròs 25 anys. Una pregunta, la falda quina és, la que porta vostè o la que porta la gent? Pot ser tot, perquè és un estil... Primer s'ha fet només l'este, però està el que se diu un teixit morellà, que normalment aquests teixits se fan, o sigui, heu anat mai a Morella. És que abans no hi havia tanta classe de robes. Muy bien. Tenim molt poquetes i doncs hi havia el que havia. I la gent utilitzada, el que entonces a la botiga hi havia. Després van començar a vindre més robes, més robes, més robes, més robes, entonces quan se van fer... Però sempre robes quasi de tipus xip, rústica, i això és el que se portava. I penseu que al mes d'agost diuen que també anàvem en calces, però mai a suor, eh? Que no anàvem en calces, que m'agradaria. Segur que en quin any es va formar les Camarades? Sí, fa 75 anys. O sigui, l'any 1940 serà 40, 60, 15, que van ser. L'any 1940. Les Camarades com a grup folclòric, que les Camarades com a gent de camp, ja seria moltíssims anys, fa 100-200 anys serien, una càmera era una colla d'homes i dones que anaven al camp a recollir els fruits del camp, com les garrofes, i això es diu una càmera, i d'aquí portem el nom nostre, de la gent que era llauradora, que ara s'hi diuen les càmeres, però no, la càmera era això, era un grup de gent. Com a grup, com ara s'hi diu una acadèmia, acadèmia kenyà, que n'hi ha moltes acadèmies, però entonces se va formar l'any 1940. Com a acadèmia de dir, anem a més baix, i no se ballava com més quan anaves a treballar. Després ja se ballava sempre. I se va fer a tots els pobles, això. Cada poble se feia el seu. I poquet a poquet vam anar recuperant tots els balls i tot això, i cada poble tenim el nostre ball. I totes les cançons que es cantaven llavors. A Vinaròs hi ha quatre cançons típiques. Bueno, parlem de les Camarades de Vallès. Què és la Camarà? Espera. Com tenia que fer la redacció el dilluns. I això és bafua, eh? Això ho tenia que posar almenys un 10. Va, la Camarà, la Jotilla... La Jotilla. O Jotilla de Vinaròs, però la Jotilla. La Jotilla. La Jotilla. La Jotilla.
quota de tres. Sí. La quota de tres. Cotilla. Cotilla. Ya, L-L-A. La J de tres y el bolero de Vinaros. El bolero. Que se vaya en un altre ball. De mudar. De mudar. En teixits al mascat. Sí, vestit molt. Vestit ja molt quan anàvem. El bolero de Vinaros. Ara vam d'anar al camp, però després quan anàvem a ballar al braç de terrenys. Molt bé. Allí a la... A la llum dels entrofes se ballava. Nos mudàvem tots i ballàvem els trailers de mudar. Però nosaltres no estàvem aquí, tots, els nostres col·legues. Com a curiositat, suposa que tots coneixeu el YouTube, no? Sí. Ara vos he agarrat. A YouTube, fiqueu les camarades i vos eixirà un vídeo en blanc i negre, antes les teles no eren en colors. Veus, allà l'ha vist. Un vídeo en blanc i negre de les camarades de Vinaròs actuant a Ràdio Televisió Espanyola. Un concurs que van fer i van guanyar. Un concurs, i damunt que van actuar, damunt van i guanyen. Però, no, parlem a Madrid, no parlem aquí al Canal 50. A més, podreu escoltar la que hem tocat baix, la de la camarà, i podreu escoltar la jotilla. I la camarà ràpida. Molt més ràpida. Ràpida. Nosaltres vam fer la camarà més curteta perquè no poguéssim ballar-la molt gran. La veritat que és curiós veure'l, perquè més o menys quasi es fa el mateix. La música és la mateixa, el ball és el mateix, el que passa és que cada ballador té el seu estil, donar-li la seva gràcia i donar-li el seu arte al ball. Molt bé. Doncs bueno, ara anirem a l'altra classe. Aquella xiquita molt. Jo, que les prim... Bueno, el primer... Tranquil·la. El que va ser el primer que se va saber de les camarades? Quin any vas començar a saber de les camarades? O sigui, se va formar este senyor a la 1940 que van arreplegar els balls. Però, claro, estos balls molts són de 300 anys. Sí, a internet posava 1692. Muy bien. I va haver 25 de febrer una cosa dels 8 lliures. Molt bé. No puc creure. Molt bé, me va dir molt bé que hi hagués internet i tot. Entonces, nanos, quan parlem sempre, parlem de 200 anys, de 300, hi ha cançons que tenen 300 anys, però vull dir, no concretem, potser sí que concretem quan ens vam formar com a grup de ball, però que són cançons arreplegades, no sé, les estrofetes, potser una dona molt velleta sabia una estrofeta, i una altra dona, i a poc a poc les anaven ajuntant, i me calia. No, no, dime. Cada parte, pues esto es una toca, pero parlem en valencià, ¿no? Lo escriureu en valencià o en castellà. Pues en castellà la senyorita vos dirà lo que es una toca. Com se diu? Una toquilla. Toquilla. Un pañuelo. Un pañuelo, la rosa negra, les patetes blanques, el pañuelo, en aguas, en aguas, i los colores de abajo, lo ves, mira. ¿Ves? Como son como unos pantalones blancos. Dime que no. Pololos, ¿es? Lo que son pantalones. Pero la falda blanca que porta baix, se diuen enaguas. La primera se suposa que és la camarà. Que és la que cantaven los llauradors, més. Que sabeu, la camarà és la primera cançó que sabem que van de copita. Antes se cantaven moltes copites, pues, que arreu. I a l'any 1940, pues van dir, però anem a fer un ballet, i van anar a començar a triar-ne, i des dels que han triat van pel ball. I a partir d'en tots, doncs, han triat els mateixos. I la jota de tres i el bolero de Vinaròs, a quines es van formar? Estos ja, més o menys, tot va ser recopilació de coses molt antigues, molt antigues, de molts anys, i poquet a poquet van formar les tres o quatre cançons típiques que diem les quatre d'aquí, i els van ja acoplar a tipus de ballis. Però, de fet, com ballaven antes, i això la camarà, o trossets així, els ballaven de moltíssims. Això és com si vosaltres vos inventeu els profetes, i cada un s'inventa una, i cada un canta una, i jo digues, doncs bueno, farem una cançoneta i agarrem aquesta estrofeta d'aquí, aquesta estrofeta d'aquí, l'altra d'allí, i farem una cançoneta. I n'hi ha més encara, perquè estan allí... Jo estava que vau cantar el concurs de... Que van cantar. La camarà i la jotilla. La camarà i la jotilla, sí. Que la camarà és molt de llauradora, molt de tot, i la jotilla és molt alegre, és com una jota, però no tan jota com si és aragonesa.
és molt diferent, o sigui, se balla vestit de la mateixa manera, no és el traje de Catalunya, però és molt... Vull dir Lucía, per la que s'ha comentat. Lucía. I si les joies que porteu ara... Les què? Les joies que porteu ara són les mateixes que porten els jugadors. Les joies no portem. Tu m'has dit joies? Vull dir el broche, els primers... Però és que, a veure, no en portem perquè se pensava que si anàvem al camp no m'ho diguin portar ni anells, però sí que totes les dones portàvem això i normalment portàvem el monyo com rossin. El que passa és que nosaltres, com anem al monyo curtet, mos és molt difícil. I d'això que a vegades no portem aquí, però normalment se fa així. Una castanya. Totes les banyadores i tot, si veieu, si no és que els hagi tallat molt el monyo, se fa la castanya. I no portem més que els petites. Aquests són molt antics, també no veu, molt negrets, són molt antics. Doncs com més antics estan, i si no, doncs anem ara que s'hi veien, que si algú... Són parellos, això és el que pot ser. Molt bé, amb el que volem. I també, vas a llogar el ball de cintes, per favor. Sí, el ball de cintes, el ball del grupó, el ball de les comaraies... Que també estava perdut i l'han recuperat. Molt bé. Que va ser un palo, el ball de cintes, i tots ho ballem, ballem, que normalment sempre se balla a corpus. Podeu fer una bona redacció, eh? Encara tenim més preguntes. Qui és el que porta més anys aquí? Pues suposo que Miguel. Pepito. Ara més vella sóc jo. Sí, me refereixo el que va entrar més jove, d'aquí. El que va entrar més jove, possiblement d'aquí en aquest moment també és d'ahir. Quants anys tenim? Quants anys tenim? O quin any? Jo tindré uns 17 anys. I ara de 70? Però sabeu que tenen xiquets que tenen dos o tres anys i van treballar les camarades. Alguns de seguida. La meva filla té 7 anys o 6 anys van treure les camarades. Ara ve que té 35 i està ballant. És agrònom i està ballant les camarades. Vull dir que no té res que veure en estudiar. D'allòs, ella ha anat a València, ha anat a Castelló Estudiar, ha anat a València i està ballant les camarades. Miguel té xiquets i té xicots i té de tot, i aquí tens com un artista i ballant les camarades. Aquest senyor d'allà... Jo volia dir una cosa. Molt bé. A veure, veieu que l'edat es comença a ser elevadeta, no? Ja m'estic dient que xupirà. Doncs penseu que això no tindria cap mèrit si no vingués ningú detrás que ho continués. Aquí ja formeu part vatros. Jo vol dir que vatros hauríeu d'apoyar una miqueta per poder vindre i no sé per què. Nosaltres segur que Mitchell a la part del ball i nosaltres a la part de tocar guitarres, llaúts i bandúrries, vos ajudarem tot el que faci falta si algú li agradés per provar-ho. És que damunt no som ni de Vinaròs. Nosaltres vivim a Vinaròs i som Vinaròs, però este senyor se recorreix cada ensaio ve de fora, està vivint a la Jana, és traigueri, té una cara així guapa de traigueri, però està venint, i hi ha un altre senyor fora que també de traigueri. O sigui, penseu en això, si nosaltres no apoyem a lo nostre una miqueta, que a mi m'agrada moltíssim i vos ho dic, m'agrada gent sana, m'agrada locura, jo m'enxissa tot, m'agrada la música moderna, però també m'agrada una miqueta la clàssica. Entonces, hi ha temps per tot i gustos per tot. Però vos ho passem molt bé, eh? Perquè si no, doncs el que diem, doncs... I veus, este senyor és de fora, no és d'aquí, i, sin embargo, se troba a Vinaròs com si estigués a casa d'ell. I en Nates com si estigués en germà. A veure, m'ho parellem. M'ho estimem molt. Formem una família. Les camarades formem una família. A veure, m'ho parellem, però vosaltres no m'ho parelleu en els germans i en els papas, a vegades. En els papas no m'ho parelleu, eh? Que si no, no tindreu... No, la pagueta, no. Els papas no us tenen que parellar, però a vegades hi ha discussions i tot, però les discussions sempre en molt de respecte i explicant les coses. El traje del xic, que és una camisa, bonica, un jaleco, la faixa, la camisa, el jaleco i el pantaló, és del mateix. I el pantaló que jo diria, jupet. El pantaló. El pantaló, no, este és. El jupetí és això. Jupetí. Este mocador també servia, igual que el de la dona, per quan feia molta calor que s'havia suat, també té tot el calor. I les espardenyes, com se diuen?
De l'hòstia. Se diuen les partències de l'hòstia. En tot el respecte, no, perdona, això se diu com a nom quasi propi. No, no, no. Si a mi m'agrada que deixa l'eco i el pantaló. Pantaló. La calça. Això, com seria? La faixa. La faixa. La faixa. I per les castanyetes? Castanyetes, los palos... Los palos que jo ja m'heu vist, no sé si estàveu mai, però no sé. Sí, sí. Lo principal són les castanyetes, no les camarades. Però està este senyor toca la bandura, hi ha un altre senyor que toca la ut, un altre la guitarra, los palos, i què més toquem? Guitarres, bandúries, llaüts... I llaüts, sí, lo principal és la botella, que també posava... Tot el que sigues que feies l'humitet, mos agradava molt. En una botella i una... Músiques, músiques, no ruïdes. Del mono o de castellana, i agarràvem una cullera... Però primer mos acabem la botella. La botella buida, La botella d'aquesta buida. Dime. ¿Cómo se duele el sabate del chi? El sabate son espardeñas. Espardeñas. Pero entre cometes podeu dir... ¿Lo qué? De l'hòstia. No. Però... Aquí vinaros no. Aquí vinaros no. Aquí vinaros no. Jo no ho he sentit mai. Jo mon pare tampoc. I mon pare espardeñas. Veu com de vegades quan mon pare llem? Això és català. Veu com de vegades quan discutim? Això és català. Bueno, és per ell, és per igual. Això és per ell, perquè si no és bon dia, hi ha un nou guàrdia. Bé, hi ha un nou guàrdia. Però fa que no m'ho vale. Gràcies, camarà. Gràcies, camarà. Com la nostra, va.